La Brigada Municipal d'Obres està acabant d'anivellar i refer la vorera que ha quedat després que s'hagi retirat la marquesina del restaurant de l'Hotel Marisol de Roses, ocupat actualment per una sidreria Xots. Aquestes construccions es trobaven fora d'ordenació des de l'any 2012, després que el consistori aprovés l'ordenança d'ocupació de via pública, que contempla que no pot haver-hi una ocupació privativa tancada de l'espai públic. En un primer moment es va donar als propietaris dels establiments un termini de 3 anys per desmuntar-les, però no va ser fins al mes de març de 2019 quan el consistori va exigir la seva retirada després d'una instància presentada per un particular que demanava que es retiressin les marquesines que encara tenien 5 establiments de restauració. A partir d'aquí el consistori va donar un termini d'un any per desmuntar-les i per regularitzar l'ocupació de l'espai amb elements que siguin fàcils de desmuntar i que permetin alliberar l'espai ràpidament si és necessari. Aquest termini va expirar el mes de gener de 2020 i en aquest període es van retirar 3 de les 5 marquesines que no complien els criteris marcats per l'ordenança. Ara, un any i 2 mesos més tard del previst, s'ha retirat la marquesina del restaurant de l'Hotel Marisol i només quedarà la de l'antic bar-restaurant Cal Català. Aquesta serà la més complexa de totes, ja que la propietària de l'establiment ha obert un contenciós administratiu a l'Ajuntament perquè creu no està obligada a desmuntar-la. Si no ho fa per pròpia voluntat, serà l'Ajuntament de Roses qui la retiri de forma subsidiària. Bé, no, ells van demanar un contenciós en el qual no hi havia mesures cautelars demanades. L'Ajuntament, si no hi ha mesures cautelars, continua la seva via administrativa, que al final és la nostra obligació, no fem pas per gust o disgust, sinó perquè ens toca fer-ho, i vam dir-li que tenien un mes per retirar-lo, ho feia l'Ajuntament de forma subsidiària. Veurem com n'hagi acabat aquest mes, que ja deu faltar poc perquè acabi, quins passos fan els propietaris de l'última marquesina que hi ha. Les marquesines que es van retirar dins de termini van ser la de l'antiga pizzeria Tramonti ubicada a la vorera de l'Avinguda de Roda, la del Cafè Nàutic ubicat a la confluència del carrer Sant Elm amb l'Avinguda de Roda i la marquesina del Bar Poké també a la vorera de l'Avinguda de Roda.